Mou-te pels quiets amb Nexe Fundació. Jo penso que el que fem moltes vegades és mirar a una altra banda, no? No que no coneguem aquests casos, perquè cada cop es coneixen més, sinó que senzillament fem veure que no els veiem. I hem de prendre consciència i assumir-ho i afrontar-ho i dir que el dia de demà jo puc ser un pare com el Màrius i que quantes més facilitats i recursos tinguem, més fàcilment tirarem endavant amb aquests problemes. No? És lamentable que només hi hagi un centre a tot Espanya com aquest d'Escorial i que només Nexe estigui donant suport a això. No? Penso que s'haurien de començar a canviar aquestes coses. Jo ja tinc el calendari. I tu?